Hola, encara estic petrificada després d'escoltar dues hores del discurs de Putin que va fer dimarts davant del Consell de la Federació. D'entrada per les cares que omplien aquella immensa sala luxosa que semblaven tots sortits d'una pel·lícula de zombis. Cap sorpresa, tot era molt previsible i repetitiu. Sembla que s'hagi convertit en la víctima de la seva pròpia manipulació i ara ja sigui una eina del seu entorn. Era un diàleg amb ell mateix, que desenvolupava els següents conceptes. Vosaltres esteu amb mi sempre per fer renéixer la nostra Rússia. Ens ataquen els monstres de l'Occident per obligar-nos a perdre la nostra identitat i convertir-nos en uns degenerats. Els valents que lluiten per la pàtria seran ben recompensats ells i les seves famílies, és a dir, es tracta de perdre l'últim bucí de vergonya que ens quedava i anar a destrossar tot el que trobem pel camí per una mica del moïna estatal. Així convertim la guerra en una mena d'ascensor social. Després hi va haver una part paisatgística, tot recordant els camps, els rius, les muntanyes, que són meravellosos, i que suaument es va transformar en un ball de xifres per convèncer-se ell mateix de que econòmicament tot va fantàsticament bé. Seguit d'una lleu de propostes de crear una desena de fundacions per anar saquejant els oligarques, que, i en aquest punt, es va dirigir directament als oligarques, dient-los que igualment tot està embargat, però que la mare Rússia els espera amb els braços oberts. Finalment, com sempre, va sacsejar una mica els genitals nuclears perquè no sigui dit.